Som aquí, tossudament alçats. La gestió de la natura que jo imagino, doncs jo imagino una gestió una miqueta com els començaments del Departament de Medi Ambient, en temps del senyor Albert Vilalta, en què realment hi havia il·lusió per començar coses i fer-les bé. Llavors jo voldria doncs, que es deixessin de banda tota una burocràcia, informes que no porten enlloc, molta paperassa que només dona feina a funcionaris i serveix per amagar les veritats, i canviar-ho per una gestió que estigui realment fonamentada en el millor coneixement científic disponible i que en canvi doncs, que les coses no es decideixin en funció d'interessos particulars, en funció del que vol la gent del poble, sinó que les lleis siguin realment per tothom. Aquest em penso que és un canvi que realment s'ha de fer i hem de prescindir d'una pila d'informes inútils que no porten enlloc. Tenim una natura que ens agrada moltíssim. Llavors pensem que en un futur estat independent català això encara ens dona més força. Llavors, jo imagino un país amb la gent amb un compromís ferm en conservar-la, en mantenir-la per a la gent que ens vingui després, que complim amb els nostres compromisos internacionals i que a la vegada això és un valor que té Catalunya i que fa venir a la gent de fora. Un altre punt que veiem que ens falla, que havíem començat amb una certa empenta a les energies alternatives i que això realment ha anat de baixa per canvis legislatius. Una Catalunya independent hauria d'apostar realment per donar força a les energies renovables i fixar-se molt en l'estalvi energètic. Som aquí.